Ponem pas a la part final d'aquesta jornada, en la qual participarà el Francesc Vilaró, que és el cap del gabinet tècnic. El presentaré breument. És llicenciat en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona. No hi és, el Josep? No l'han fet. És màster en Comunicació Empresarial i Tecnologies Digitals per la UPF i té també un diploma de postgrau en desenvolupament directiu. I, com he dit, és cap del gabinet tècnic del Departament de Cultura i també és professor consultor de l'assignatura Tècniques de Gestió i Comunicació dels Estudis d'Informació i Documentació de la UOC. I el Josep Vives, que ja el coneixeu, que és el cap del Servei de Biblioteques i que vol que comencem ja. Així que... Molt bé. Va, anem. Doncs vinga, si us sembla, com que anem una miqueta tard, intentarem anar ràpid. Jo la meva idea era només fer una presentació i després que... En Josep expliqués una miqueta els temes tècnics. No se sent? O... No, perquè hi ha algun gest allà al fons. I... No, era una salutació només. Molt bé. Doncs, d'entrada, us hauré de demanar disculpes, perquè clar, jo m'havia preparat ahir a la tarda una breu xerradeta per introduir el tema, però em vaig trobar que vaig assistir al vespre a un acte, a una presentació, que em va... descol·locar, em va desconcertar una miqueta i la veritat em va trencar una mica o molt l'esquema dels temes que us volia plantejar i, bueno, cuita corrent aquest matí, doncs he intentat reconduir-lo, no? Era una presentació d'una revista cultural en català, per tant, fins aquí no sembla un tema de risc. I em preguntareu, doncs, què té d'estrany, no? O què li va fer o què li va provocar un canvi, doncs, així tan important amb el plantejament. En principi era una bona notícia, una revista cultural, doncs jo vaig anar amb il·lusió, a més la feien a la fàbrica Moritz, allà a la Ronda Sant Antoni, vull dir que també, diguéssim, la promesa, doncs, de fer una cerveseta acompanyant la presentació, doncs, era un tema positiu, i vaig anar amb il·lusió, però em vaig trobar amb un plantejament novadors, no? No vull dir innovador, perquè realment fins a aquell moment innovació per mi volia dir una miqueta el contrari del que veureu que s'està plantejant, però sí innovadors. I és novadors perquè d'entrada era una revista en paper. I, bueno, doncs, encara existeixen, no? Vull dir, tampoc és tan estrany, no? Una revista en paper o que es presentés, però bueno. Però el segon aspecte, segurament més estrany, és que és una revista en paper que és l'evolució d'una revista nascuda digital fa 4 o 5 anys, la revista Núvol, que va néixer fa 4 o 5 anys en digital, només versió digital, i l'he portat, perquè la veieu, jo vaig anar convidat perquè teníem la nostra campanya de comunicació, però ahir presentaven una revista en paper, un tutxet, 10 euros, vull dir que... una mica tornar als orígens. Bueno, realment, jo es pensava, si ja em costava una miqueta veure, doncs, cap on anàvem amb el tema de l'evolució del món digital i tal, doncs, després d'això, després de veure, doncs, que estem fent un canvi de paradigma, doncs, la veritat és que encara em costa una mica més, no? Fins ara estàvem acostumats a diaris en paper que s'havien de convertir en primer en web, després en apps, després en llistes de notícies, en RSS, en productes digitals més efímers, més volàtils, més, diguéssim, adaptats als diferents mitjans, doncs, cada vegada, si van per xarxa, si van per internet, si van per correu electrònic, no? La música, doncs no cal que us ho diem, no? L'evolució, doncs, que hem passat del disc al CD, als streamings, però a les llistes de distribució, en fi... I, en fi, d'alguna manera, doncs, bueno, ens movíem amb el que era un plantejament molt clar, no? Amb els nous productes digitals encara estàvem en un entorn molt més volàtil, no? No sé vosaltres, segurament us trobareu, però jo al departament ara, quan estem pensant en algun producte, sobretot en productes de comunicació,
ja no penses el producte i després el distribueixes, sinó que el penses per Twitter, tens una versió pel Pinterest, tens una versió pel Facebook, tens una versió pel web, si fas una cosa en paper també, i moltes vegades la mateixa informació l'estem produint en formats diferents, formats digitals que tinc la sensació, i de vegades no la sensació, sinó la certesa, que un cop han passat, moltes vegades es perden, desapareixen. Per què? Perquè els que els produïm, doncs els llancem, i un cop s'ha llançat no ens preocupem de guardar-los, o no sabem com guardar-los, o els guardem malament, i doncs, bueno, amb el temps la cosa es va diluint, no? Estem, jo crec que en un moment, i això segur que no hem parlat i sou conscients, que la informació és més volàtil, que la produïm, la treballem, volem que tingui un impacte molt important en un moment durat, però després desapareix, s'esvaeix, i doncs no es troba. El problema d'això és que no és una cosa puntual. Ara, diguéssim, per la xerrada que havíem de plantejar avui, recuperar papers, i he vist doncs, que això, com a mínim fa 10 anys amb la Gemma, que ens ho plantejàvem quan jo estava al departament que es deia de Política Territorial i Obres Públiques, en aquell moment, ara ja no es diu ni així, fa 10, 11, 12 anys vam començar ja un projecte de biblioteca digital que, bueno, doncs ens va costar un cert esforç, no va acabar de reeixir, segurament la tecnologia en aquell moment no era l'adequada, no vam trobar el producte, i vam intentar penjar-nos amb un projecte que en aquell moment tenia el Departament de Cultura, que també es volia, diguéssim, amb vocació de ser un projecte global per donar resposta al problema que en aquell moment ja s'intuïa. No potser per tant els productes de comunicació i els productes que es distribueixen via xarxes, no? que en aquell moment no eren tan importants o no tenien tant de pes, potser més per la literatura grisa i tal, però que en el cas de cultura doncs, ha quedat molt circunscrit, és un projecte com el del Calaix, per exemple, que ha reeixit, però que han quedat com a projectes molt sectorials per un àmbit concret, per una unitat concreta, però realment doncs, si hem de fer una valoració d'on estem després d'aquests 10 anys, la veritat és que jo la meva sensació és que continuem doncs produint documentació que en part, no et diré que tot, després es perd, no? Que no hem aconseguit una mica els objectius de preservar, classificar, un producte que es permeti doncs això, preservar, classificar, consultar, reutilitzar. Vull dir que realment, com a Generalitat, no el tenim en aquests moments, no? I, bueno, doncs han sortit sucedanis, de vegades els webmasters intenten fer la funció aquesta, però clar, això és contrari a la filosofia del web. El web és un producte informatiu, d'actualitat. Si anem creant pàgines doncs, per crear directoris amb totes les publicacions, totes les memòries dels departaments, tots els vídeos, al final realment estem fent uns monstres que no tal. Les xarxes socials també ens estan ajudant, diguéssim, una miqueta doncs, amb la línia aquesta de preservar. Jo, per exemple, els meus alumnes de la UOC, que alguns d'aquí ho heu estat, doncs amb uns treballs que els hi fèiem de publicitat institucional els feia buscar doncs, algunes campanyes de la Generalitat, i les primeres campanyes de la Generalitat, les dels 6 milions, es troba alguna cosa al YouTube que ha penjat un tal el Comte Arnau. Vull dir que, escolteu, vull dir que estan allà a YouTube gràcies al tal Comte Arnau, que no sabem qui hi ha al darrere, potser és algú de vosaltres, us ho agraeixo, però estan, allà estan de miracle. Campanyes institucionals, vull dir que quan vam començar el projecte aquest que us explicarà en Pep, ens vam plantejar fer una petita enquesta prèvia amb gent ja professional del sector, Hi havia molts arxivers, bibliotecaris, gent del Departament de Cultura, de Territori també, i tècnics, no gent del carrer, no una enquesta amb qualsevol. I una de les preguntes que els feia era: on teniu guardats els objectes digitals? Aquí les respostes van ser variades, però bàsicament en recullo una que deia: on podem? La posem a unitats de xarxa, USB, discos durs, CDs i DVDs que posem en caixes que de vegades classifiquem. Això és una resposta literal. Per tant, d'alguna manera, fem una mica el que fan els amics de Núvol. Vull dir, els objectes digitals els tornem a
corporeitzar, per dir-ho així, perquè és que si no, no sabem què fer-ne, els posem en una caixa i allà els guardem, no? Però bueno, d'alguna manera el projecte, quan ja vas anar al Departament de Cultura, ara farà un any, el mes que ve, doncs van dir, escolta, potser era el moment que, bueno, doncs, després dels intents aquests que havien fet, ara la tecnologia ens ho permet. Jo crec que el coneixement en aquell moment el teníem, en Josep estava amb mi al gabinet tècnic i pensava, doncs, que podia ser un puntal, doncs, per liderar aquest projecte. Ara no està amb mi, però bueno, continuo comptant amb ell com un aliat, això espero, si més no, perquè si no, no ens en sortirem, i em sembla que és el moment de fer el canvi, no? De tota manera, hi ha un factor que jo crec que és important i que hem de tenir clar tots plegats, tots els que estem en aquest món. Primer, que si tirem endavant aquest canvi, doncs això no serà només una eina més, això serà una eina que ens farà canviar el rol de les biblioteques als departaments de la Generalitat, si més no, jo crec que el canviarà i que el posarà en un lloc, doncs, més vinculat al dia a dia, més vinculat a l'actualitat, a la generació d'informació, no només a la preservació, i que també el canvi dels professionals i de les professionals que esteu en aquest món, doncs, s'haurà d'adaptar. I segurament aquest és un repte important, doncs, que ens donaria també per molta discussió, per molt debat i per molt plantejament. Deixo aquí la meva introducció, passo la paraula i a la vostra disposició. No ho sabia, que ahir per la nit havies tingut una epifania. Em pensava que ens ho repartiria. Bueno, reprenent una mica el discurs del Francesc, el que us explicarem avui, veureu que no hi ha res nou. Vull dir, són solucions de fa 10 o 15 anys. Vull dir, ja veureu que no, el discurs és exactament el mateix, no és cap innovació tecnològica. Aquí l'únic que ha canviat és el context. O sigui, el que ha canviat és que quan va néixer Calaix, en el seu moment, l'enteníem nosaltres. I per a nosaltres, vull dir, el que era un repositori ho enteníem els bibliotecaris, que volíem dir amb la paraula repositori. El que ha canviat és que ara el món s'ha donat compte que allò que estàvem alertant està passant. I s'han donat compte, quan les webs han començat a migrar, quan han començat a perdre documents digitals o objectes digitals pel mig, i quan tu ho heu explicat, ara ho entenen perquè els hi ha passat. O sigui, fa 10 anys, de fet, això és molt maco, el disseny i tal, però el primer PowerPoint que vam fer per vendre-li la moto, per entendre'ns en Francesc, era exactament el mateix de fa 10 anys, perquè el principi tècnic és el mateix, no, en aquest sentit no varia res. El que ha canviat és la percepció que té la resta de l'organització i que ara sí que té aquest sentiment de pèrdua perquè l'han viscut i l'estan patint. Llavors, el gabinet tècnic, en el cas del Departament de Cultura, m'imagino que com a la resta de departaments, el que fa és gestionar el web del departament, que com sabeu, és tot el que són els departaments, fem servir la mateixa eina, el que li diem GECO, i des dels gabinets tècnics hi ha els webmasters, que en coordinació amb la resta d'unitats, doncs, alimenten les pàgines que vosaltres veieu a GenCat. Clar, què ha anat passant amb els anys? Doncs amb els anys ha anat passant que això s'ha fet molt grons. Les pàgines de la Generalitat han augmentat molt, cada vegada s'hi pengen més objectes digitals i tots aquests objectes digitals es pengen directament a GECO. O sigui, GECO fa de repositori. I darrere de GECO hi ha un programa que no sé com es diu, m'ho han dit moltes vegades però no me'n recordo mai, però no ve el cas, i el que fem servir és aquesta mena de gestor de continguts o com es digui, per guardar objectes digitals. Què passa? Que cada vegada que es fa una migració, i ara aquests dos últims anys ja la Generalitat ha fet migracions, i per això quan busqueu amb el Google us trobeu moltíssims errors 404, perquè totes les adreces de URLs han canviat. Això vol dir que a més no només s'han perdut pàgines web, sinó que tots els objectes digitals que a vegades algú deu haver citat en una bibliografia, doncs l'adreça està malament. Quan es fan migracions, jo us podeu imaginar que un aprofita per fer neteja, i la neteja la fa el webmaster. Jo diria que pràcticament no tenim cap webmaster en els diferents departaments que sigui bibliotecari. Llavors el webmaster fa el que ha de fer, que és viure el dia, viure el dia a dia. El que interessa són els continguts d'avui. On va allí per això? Si intenteu recuperar una nota de premsa d'un projecte que vam inaugurar fa 10 anys, doncs no el trobareu. Vull dir, jo a vegades he de tirar, doncs, això de maroteques, o perquè
el capità Enciam de Tor doncs, ha guardat la notícia o la veus publicada. Clar, això ara ho hem començat a explicar, les unitats són conscients del problema perquè s'ha multiplicat, ja no només és el PDF, són els vídeos, és tot el que corre a les xarxes socials, les campanyes de comunicació que foten els departaments, tot això no sabem, ningú sap on va parar. Sabem que es guarda quan es despenja una pàgina, però bueno, queda d'alguna banda que ningú sap ben bé com es recupera, perquè queda allà guardada, aquell webmaster se'n va o canvia o tal, i ve si truca tu al servei informàtic. Sí, fan còpies de seguretat, però és irrecuperable, perquè a més la memòria col·lectiva es perd. Llavors, un altre argument que acostumem a... Quan ho explico a gent que no és del sector perquè entenguin el problema real que tenim és tota la part d'administració electrònica aquests últims anys sí que ha fet un salt molt gran i jo els hi feia la comparació que en el món analògic vivíem tots molt tranquils, teníem les biblioteques i teníem els arxius, ens entrava en la documentació i el sistema ja determinava què anava a l'arxiu i què anava a la biblioteca. En el món analògic i digital, això se'ns ha complicat molt perquè sí que sabem ara el que ens entra, què va a l'arxiu, i de fet la Generalitat té diferents sistemes del que se'n diu administració electrònica amb tots els problemes que comporta i tots els canvis que ha suposat, a més tota la llei de transparència, moltes coses de les que fan de fet no acaben anant a l'arxiu tradicional, però més o menys hi ha un camí, val, que pot arribar portant, diguem, a un arxiu digital o si és en paper a l'Arxiu Nacional de Catalunya, per entendre'ns, quan passen tots els cicles de taules de conservació i tal, però en el cas del que serien els documents bibliogràfics o de biblioteca, això no passa en digital, arriben al web, que seria l'arxiu d'oficina, per entendre'ns, l'equivalent, i d'aquí ja no passen enlloc. Llavors, o es moren o es queden allà fixats. Un altre problema... Doncs sí, el Departament de Cultura pengem totes les memòries, com sí, arribarà un moment que tindrem 100 memòries penjades en una pàgina web, allà amb els PDFs posats, és horrorós, és terrible. Llavors això no ho tenim resolt. No ho tenim resolt i després hi havia una altra paradoxa. No conec gaires organitzacions, perquè ho hem buscat, que ho tinguin resolt a nivell global. Sí, tots tenen gestors de continguts, tots tenen no sé què, però... busques un contingut de fa 10 anys i tampoc és tan clar que el puguin recuperar. Primer perquè tampoc hi ha tota aquesta idea que tenim nosaltres de què s'ha de conservar, què no, quin és el criteri. Llavors el criteri és conjuntural. Quan miguem la web o canviem el programari, aprofitem per fer neteja i ens carreguem. I encara pot haver el que és pitjor, un organisme que depengui d'un departament i que s'hagi creat i que un govern decideixi eliminar-lo. Que pot fer, clar, aquella web d'un dia per l'altre queda fora, se'n va. No penseu que van allà a bibliotecaris a salvar allò, algú decideix que es queda el que se'n diu despublicat i forma part d'aquesta mena triangle de les Bermudes que ningú sap bé com va. Però cap organització tampoc et dona una solució. Tant és així que, si us fixeu, la idea dels repositoris que tant en parlem nosaltres, fora del nostre àmbit, fora dels àmbits de les biblioteques universitàries, ni les mateixes universitats ho fan servir pels documents del dia a dia. Són repositoris vinculats a la producció científica i bàsicament lligats a biblioteques. A mi em va sorprendre molt un dia que ens van trucar els del CETITI, perquè venien d'una empresa privada, era una empresa privada, i això és important, i ens van venir a vendre i ells anaven explicant i dic, anda, però si és un repositori el que no tota la vida. Clar, va ser com una va dir, per fi aquesta idea que portem tants anys intentant venir fora en la gestió del dia a dia dels objectes digitals no vinculats només a la biblioteca sinó a la gestió de la documentació que crea una organització, o sigui, que seria el sistema de gestió documental, que no agrada fer servir la paraula perquè sabeu que això és més de temes arxivers. I aquesta empresa precisament ens venia això perquè bé, el que havíem fet era estàvem fent la biblioteca digital del Vaticà, tampoc era de la biblioteca del Vaticà, que tampoc era tan secret. I al final era un programa que acabava fent el mateix que feia el Despace, però era un programa, diguem, desenvolupat per ells, amb el qual pensava, no, però això vol dir que el mercat privat ja ha vist que hi ha aquest problema de conservació i ja s'estan fent. Bueno, a partir d'aquí van construir això que us explicarem. I que ja veureu que no hi ha cap novetat, és el que entenem tots per un repositori. L'única novetat és que no és un repositori per les publicacions, és un repositori, o sigui, aquí el problema, la idea primera va ser, ara estem fent servir GECO,
per editar pàgines i guardar els objectes. Doncs els objectes, en lloc de guardar-los en el mateix programa que ens gestiona la pàgina, guardem-los amb el que li diem una nevera. Amb la qual cosa, tu quan estiguis cridant a l'objecte estaràs anant contra el nostre magatzem, que sí que és un búnquer i que és un repositori. Que vols canviar el gestor de continguts perquè n'ha sortit un altre que és més mono i tal i qual, o perquè l'HTML no sé què o el flash, cap problema. Com que les URLs les estàs apuntant, tu els teus objectes els tens a l'arxiu digital i tens la teva, el teu handle i tal, només no perdràs res. És una idea tan tonta com aquesta, eh? Que no, ja et dic que ja us dic que capacitat d'innovació, el que ha canviat és la, o sigui, no hem canviat nosaltres, sinó que ha canviat l'entorn. I ara és molt més fàcil explicar això. Tal com explicava el Francesc, que ens proposaven, quins problemes teníem, el de preservació, classificació, consulta i sobretot reutilització, i tot va lligat. No pots reutilitzar el que no pots trobar, el que no està ben classificat, no pots reutilitzar el que no tens els drets d'autor ben gestionats. És molt fàcil dir que vas reutilitzant, però quantes coses podem reutilitzar? Perquè a la pràctica, la majoria de les fotos que pengem no tenim molt clar el tema dels drets. Val? Però bé, es fa. Això seria l'arquitectura del sistema, que nosaltres li diem banda de continguts digitals, se li pot dir repositori sense cap problema, i això l'únic que vol dir és que nosaltres construiríem aquest búnquer, diguem-li aquesta nevera, aquest repositori, i a partir d'aquí tindríem diferents productes. Des de tu pots configurar un espai perquè sigui l'espai de consulta d'internet dirigit a la ciutadania. Imaginem-vos tota la quantitat de vídeos que té la Generalitat perquè de campanyes, això no hi ha cap problema en fer una sortida que sigui la biblioteca digital, la biblioteca digital de Catalunya, amb una pàgina molt, molt interactiva, molt tal, no sé què, però que no estàs lligat a com té el repositori, o al revés, el repositori no va lligat a les possibilitats de, o sigui, intentar fer biblioteques digitals atractives. En The Space, bueno, doncs té els seus problemes perquè tampoc està pensat per això, però tampoc ens ho plantegem. Vull dir, el front i el back quedaria separat. L'altre producte, doncs, la consulta normal del que seria la biblioteca, el que seria un repositori, trobar tota la informació relacionada. Això ens hem trobat ara molt amb el, des de que el gabinet Teni, per exemple, porta tot el tema de les commemoracions. Quan vam haver de buscar fotos del Puig i Cadafalch, va ser terrible, perquè clar, ni als arxius, ni a l'Arxiu Nacional, ni als arxius comarcals, ni a biblioteques, ni a no sé què, no sempre el tema dels drets està molt clar. Llavors no tens un únic instrument a partir del qual et surti tot, i la idea és una mica que això vagi canviant amb el temps. Llavors l'estudi, i aquí també la gràcia és que aquest projecte l'estem desenvolupant colze a colze amb el CETITI, vol dir amb els informàtics, sense els quals qualsevol cosa que et plantegis és inútil, perquè al final són ells els que han d'estar convençuts que això és un bon instrument. I la sort és que ara, diguem, la nostra direcció TIC ja ha assumit això com a solució, i la idea és que aquesta solució sigui no només departamental, sinó que sigui corporativa. Vull dir que aquest és el gran canvi conceptual del projecte, perquè veuen que amb les eines que ells tenen corporatives això no ho poden solucionar. Això ja us ho llegireu, no té cap secret, ja ho penjarem en alguna banda. És per fer, no fer-ho tan avorrit, jo us comentaré el que més destacat. Es va fer un primer estudi que una mica amb unitats del departament nostre, a la direcció de patrimoni, la política lingüística, i es va fer aquesta pregunta d'on guardeu vosaltres les coses, no? I aquí va sortir tot. O sigui, gent que t'estava dient que estava guardant fotografies o coses que havien digitalitzat en discos durs guardats a l'armari. Vull dir, aquí trobarem de tot. I ara tothom és conscient d'aquest problema i saben que tenen. Nosaltres ens paràvem una reacció. Ja saps que quan proposes una cosa i interfereixes en el dia a dia de les unitats, penses, ui, a veure com ens mossegaran. Però no ens van mossegar gaire, al contrari, tothom va entendre que hi era una solució a un problema que ells ja havien detectat al marge de si aquella unitat tenia bibliotecaris o no. És a dir, ara és la gent la que veu que té problemes, i quan tu els hi vas amb la solució, doncs encara ho agraeixen. Això és tot el seguit de requeriments funcionals, que qui conegui més o menys com funciona un repositori ja els veurà, vull dir, no té cap secret. Doncs això, que sigui OAI, que sigui interoperable, que pugui tenir totes les metadades que calguin,
que conservi la majoria de documents que fem servir a les organitzacions, que sigui multidioma, que tingui diferents rols d'usuaris, càrregues massives, que pugui permetre càrregues massives. Això és un llistat que es va fer per després comparar amb diferents programes quina era l'opció que més ens interessava. Vull dir, això és són 38 requeriments. A partir d'aquí es van fer aquestes preguntes al qüestionari, quins problemes principals tenia l'organització en temes d'objectes digitals. Aquí sempre hem volgut dir objectes digitals per no parlar de documents sinó tenir problemes. Val? Perquè llavors a la que dius documents ja sembla que estiguis parlant d'expedients administratius, i aquí sí que també s'havia de fer la reflexió que nosaltres no estàvem parlant de lo que entenem per administració electrònica, perquè aquí semànticament també tenim, hi ha una mica de confusió, que en tot cas això era per gestionar objectes digitals que normalment no van lligats a la tramitació d'expedients. És perquè tota la vida ha fet una biblioteca, i en el món analògic no teníem problemes, doncs tampoc hem de tenir problemes en el món digital per entendre'ns. Quins tipus de continguts hauríem de tenir previstos? Òbviament ens van sortir molts més tipus de documents dels que ens esperàvem, però bueno, això dels que havíem contemplat, però això també ens ho esperàvem. I a nivell de Generalitat, doncs ja us podem imaginar. I una mica la taula i tipus de continguts que serien l'objectiu de conservació, doncs seria això: estudis, informes, memòria, és tot el que pengem al web. Vull dir, és molt fàcil d'entendre. Anuncis de premsa, pòsters, triptis, les infografies, tot això que vosaltres veieu a la web de la Generalitat, el dia que algú despengi no tenim clar on va parar. Sí, algú guardarà la unitat de xarxa de la unitat i tal, o en un disc dur, però bé si busqueu després dintre de 2 o 3 anys quan aquella persona s'hagi... O sigui, òbviament només et dones compte que has perdut un document quan el necessites, i algú se'n recorda que existia aquell document. Mentrestant, mira, és allò, ojos que no ven, doncs mira, gabardina que vola, no? Vull dir, fins que no ets conscient. Els tipus d'extensions, bueno, documents, imatges, vídeos, plànols, la procedència en principi seria documents generats per la Generalitat, això vol dir o que tinguem els drets, per entendre'ns. Tot això és bastant... Usuaris, doncs aquí hauria de ser... Aquí està clar que els usuaris haurien de ser qualsevol persona que ara ja està treballant amb la web, amb la qual hem de comptar que la persona que fa la carregada de documents no sigui bibliotecari, val? No sigui bibliotecària, perquè són les persones que avui dia ja estan treballant al web. La majoria de persones que estan treballant als webs de la Generalitat doncs no són bibliotecaris, igual que la majoria de persones que estan treballant en temes de transparència no són bibliotecaris, igual que la majoria de persones que estan en temes de drets no són bibliotecaris. I això, bueno, doncs és una reflexió que ens hem de plantejar, no? Vull dir, tenim competències que podem fer però que pel perfil professional que atorga les descripcions dels llocs de treball no hi som, val? Tot això vinculat, això és un tema que ja treballarem també a mig termini, que continuem sent A2. Això vol dir que som diplomats, o sigui, la resta d'administracions sí que han creat places A1, el que abans era A, nosaltres continuem sent A2, que vol dir B2. Això no és cap tonteria, això vol dir que el cap del servei que porta el web difícilment podrà ser només bibliotecari per temes de places, a no ser que la plaça sigui A1, A1, A2, com les del servei de biblioteques, però que això no és gaire freqüent. Val? Amb la qual cosa, això també ens impossibilita a vegades exercir les competències de les quals sí que som capaços, i ens crea un problema, diguem, de futur, de com interaccionem amb l'organització. Bé, segueixo. Doncs qualsevol persona hauria de poder interaccionar, o sigui, personal qualificat, però també els tècnics responsables de temes de comunicació, web, responsables administratius. Penseu que a la web hi entra molta gent, tècnics, administratius, d'això depèn, i amb les retallades cada vegada tens menys persones, amb la qual al final acabes formant a qui puguis. Quines eines existents, quines coses similars hi havia actualment a la Generalitat? Pues, bé, n'hi ha moltes, algunes d'administració electrònica, com tot el projecte Aresta, l'iArxiu, el GECO, que seria l'eina d'edició de la web, i paral·lelament més el que nosaltres entenem com a repositori, doncs seria pròpiament Calaix, i dirà que no s'hi sembla gaire.
dintre de la Generalitat sí que s'han desenvolupat altres repositoris, com els que nosaltres entenem que són repositoris, com per exemple el de la Filmoteca, a Calaix, el del Departament de Cultura, Memòria Digital de Catalunya, però que aquest el tenim més a través de la Biblioteca de Catalunya, som un projecte amb el Consorci de Biblioteques, on el té suc ara. Què més tenim? I aquí es va fer una mica una descripció. Hi ha una altra eina que té la Generalitat, que és l'última, que és Vic, que és on teòricament tothom hauria de guardar les fotografies i els vídeos abans de publicar-ho a la web, però tothom no ho fa tampoc. I també és veritat que Vic no és, no, nosaltres no el consideraríem un repositori, perquè si no ha canviat, el primer que fa és agafar la foto i li redueix la mida. O sigui, li baixa la, perquè clar, està pensat per treure la publicació. Aquest, el Vic deu tenir què? 10 o 15 anys? 10 anys? Quan les connexions d'internet era molt important, es feia allò típic de que baixaves la resolució de la, perquè no passés tant. Això avui dia ja no és cap problema. Però clar, tu no pots tenir un repositori. Si jo foto les fotos al Vic, val, com que el Vic m'està reduint el pes, bueno, sempre estem amb el mateix problema. Jo en guardo l'original. Llavors sempre estem igual. Doncs aquest jo en guardo l'original, se suposa que el repositori aquest hauria de resoldre-ho. Llavors les necessitats detectades, ja us les podeu imaginar, la preservació, les instruccions del personal, la dedicació, les eines. És a dir, ha de ser una eina que no sigui un pas més, que no carregui més de feina, sinó que el que faci sigui substituir, però que sigui substituir fent-ho bé, que amb la mateixa feina es pugui fer millor del que ho fem ara. Perquè si fem una eina que suposa una més a més, és a dir, si aquesta eina no va lligada amb el gestor de continguts, ja podem plegar, perquè el que no li podem demanar a la gent és que faci la feina dues vegades. Aquí una mica són uns quants repositoris que es van estar mirant amb l'empresa amb la qual s'està treballant el projecte. Són repositoris, bueno, menys Europeana, que és un cercador. I aquí unes mica les característiques que no hi entrarem. Llavors, les necessitats a cobrir bàsiques del projecte eren aquests. El Departament de Cultura tenia iniciatives de funcionament que donava respostes a algun dels temes que hem plantejat, doncs Calaix, Didac, Vic, val? Vam inventar una categoria dels documents, els objectes digitals homeless, no? Els sense cases, perquè clar, dintre del grau de prioritats, és a dir, el que ja està al Vic, bueno, mira, està al Vic, el que ja està a Didac, està a Didac, el que està a Calaix, està a Calaix, però és que n'hi havia que no estaven enlloc, que no tenien casa, i aquests, clar, van considerar que també eren els més urgents, i n'hi havia molts, i no tenir casa, doncs és tenir-lo en un USB, amb memòries portables i tal. I aquests no estaven, òbviament, submesos a cap política de preservació i recuperació. I d'aquests, clar, tampoc sabem, com que no sabem quan són, ja ens ho trobarem quan ens hi fiquem, però n'hi ha, i n'hi ha molts. Això també val per totes les intranets, les carpetes de xarxa, que tots en tenim, doncs allà hi ha de tot, i això només ho sap qui ho sap. Perquè al final sempre estem igual. Jo en guardo l'original. Doncs, llavors, punts estratègics que van definir, doncs, definició dels continguts digitals que es dipositarien, perquè com us podeu imaginar això seria immens, intentar dir que ara en dos dies guardarem tota la documentació de la Generalitat en un repositori, vull dir, és mentida. Encara no sabem ni què és la Generalitat, si també inclou la Corpo, i si inclou la Corpo, per què no? Jo que sé, la Generalitat és molt gran i té moltes unitats i té molts ens consorciats i organismes autònoms i tal. Llavors, des del gabinet tècnic, la prioritat era les qüestions relacionades amb la comunicació i l'edició de webs i publicacions. A partir d'aquí, òbviament, som conscients que ens vindrà, ens aflorarà, vindran tot d'unitats amb objectes digitals que caldrà conservar. Totes aquestes donacions, per exemple, que fan les companyies teatrals dels vídeos amb VHS que enregistraven, clar, tot això no podem agafar i llançar-ho a les escombraries. Llavors, quan va al Teatre Nacional, clar, el Teatre Nacional el primer que fa és dir, home, això què faig? Perquè sí, digitalitzar-ho no és fàcil, no és difícil. El problema és, bueno, i què em faig? Un cop ho tinc en el CD, doncs, o acabes guardant en DVD o en un disc dur. I l'altre problema és, i com ho ensenyo a internet? Ja serà difícil gestionar els drets, però els podem arribar a gestionar. El problema és tenir un sistema que sigui coherent també a l'hora de conservar i a l'hora
de publicar. Tot això és la tipologia de documents que vam estar pensant, no té més secret. Una mica el que sí que podria, el que valdria la pena és veure el circuit. Tot això és un projecte i està sotmès a revisió, eh? Però d'alguna manera es van definir quines col·leccions hi haurien, quins rols hi hauria en aquest projecte i quins tipus d'usuaris i grups. És a dir, partint de la base que primer es faria el dipòsit i s'hauria d'acabar consultant la càrrega, l'emplenament de dades, qui ho assignaria a una col·lecció, llavors bàsicament hi haurien dos rols, el que fa la ingesta i el que d'alguna manera valida, que entenem que en aquesta segona fase és quan haurien d'intervenir els bibliotecaris, que és per donar una mica de coherència al sistema. El que no es pot pretendre és que només els bibliotecaris carreguessin coses al repositori, perquè seria parar la Generalitat, és com dir, seria com parar el web, és a dir, això és de bojos. Per tant, hem de fer un sistema que òbviament no serà perfecte, però que haurà de tenir, si està molt, molt parametritzat i està ben fet, ens hem d'acostumar a que el nostre coneixement l'haurem d'explicar per anar-ho, perquè d'altres persones també siguin capaços de fer-ho. El model organitzatiu, doncs, tampoc aquí, això és la primera impressió que ens va donar, no? Doncs que a cada departament hi hauria un responsable per departament, que és el que contactaria amb la resta d'unitats, i al final de tot ha d'haver, doncs, allò, 8 o 9 persones que acabin decidint estratègicament si es va cap una banda o es cap per l'altra. No hi ha gaires models per fer-ho, i això és com es fa amb d'altres eines que ja tenim. Tot això és el que els encanta fer als informàtics, arquitectura i tal, m'ho salto, perquè no. Llavors, a partir d'aquí, el que vam fer va ser agafar els indicadors, els criteris del començament, els requeriments, i amb els dos finalistes que vam decidir a veure com quedava. Llavors els vam estar avaluant i tal. Els colorets és el grau d'adequació, ja us podeu imaginar el criteri. Tot això era una mica trampós, si em permeteu, perquè tots sabem que és un repositori, com funciona en The Space, i sabem que no hi ha gaires programaris que permetin fer repositoris tal com els concebim des del punt de vista documental. Però bueno, com que també estàvem amb més gent, havíem d'obrir una mica la ment. I de fet el Fresco es fa servir molt en organitzacions privades, però al final vam insistir en el fet de que hi havia moltes coses que el Fresco no es podia fer, i que el Fresco no és un programa per fer repositoris. Que té un repositori, sí, òbviament, qualsevol cosa, el WordPress també, perquè et permet penjar coses, però no era això. Precisament la idea era separar el gestor del búnquer que conserva els subjectes, i en aquest cas la teoria és continuar, la intenció és continuar apostant per The Space. Les conclusions, doncs, que sabem que ens costa, no nosaltres, a moltes organitzacions, els hi falta una política de gestió de l'emmagatzematge i la reutilització, perquè sí que hi ha organitzacions repositoris, però sempre són parcials, són per cobrir un determinat aspecte. No hi ha la idea de la biblioteca, o sigui, la idea de la biblioteca especialitzada en paper, on fins ara ja anaven les memòries, els cartells, i sabies que en alguna banda ja quedava conservat, i que entre la biblioteca i l'arxiu teníem la memòria històrica de la institució, això en digital ara mateix no ho tenim. Val? I ni nosaltres ni moltes altres organitzacions, i sabem que tenim una fuga una fuga d'informació a través dels objectes digitals que estan allà però no estan enlloc. I llavors, en tot cas, vam arribar a aquesta conclusió, que sí que teníem aquest problema. I llavors, per donar cobertura, ens cal una eina que doni resposta als requisits plantejats i en major grau cal un organisme promotor del projecte que lideri la governança en els tres àmbits. En aquest sentit, va ser el Departament de Cultura. Vam pensar, bueno, tampoc era tan estrany que sigui el Departament de Cultura que es preocupi per conservar el patrimoni digital de la Generalitat, o la producció, diguem, editorial, o de la web, o digueu-li com vulgueu. La correcta aplicació de qualsevol eina dependria molt del model organitzatiu, i llavors havien de tenir en compte, doncs, tant la gestió del canvi, el temps recorregut entre la tria del producte i tot el que és la posada en marxa, la parametrització i els requisits. Això ara s'està treballant sobre el paper. És a dir, ara hem fet la fase
diguem, de preprojecte, de plantejar el problema, i ara que ja sabem més o menys quina ha de ser la solució i sobretot l'abast, perquè clar, intentar conservar d'un dia per l'altre tots els juntes digitals de la Generalitat seria de bojos, i ara estarem amb la història del cost. O sigui, ara la idea aquest any és tancar aquest que seria el preprojecte, a partir d'aquí veure quants diners s'hi han de dedicar, i tampoc li veig jo gaires més problemes. Vull dir, no sé, això tu que mana més. No, aviam, el problema del projecte és del volum, vull dir, estem parlant d'un projecte de gran volum, i a més doncs, de la voluntat aquesta que sigui un projecte transversal per tota l'organització, que això afecti a tots els departaments, a tots els organismes vinculats, i que al final sigui una eina vinculada al GenCat, diguéssim, la biblioteca digital del GenCat, el GenCat com deia, és igual, ja li buscarem un nom entre tots, no? Però la idea és que és una eina que ens cal i que hem d'implementar, perquè bueno, realment estem en una situació on tenim uns volums de documentació digital que s'està perdent, i aquesta és una realitat així de crua i de dura, no? Documentació de vegades valuosa que s'està perdent. Per tant, home, jo crec que en els propers anys doncs, aquests seran dos projectes claus de com evolucionarà una miqueta tot el que és la gestió de la informació dins de la nostra organització. Com deia en Josep, sí que és veritat que ens ha costat, o sigui, a nosaltres ens hauria agradat poder copiar més de projectes similars. És veritat que sí que hem trobat projectes bons i potents i tal, però sempre molt sectorials, molt petits, molt centrats en algun aspecte concret, diguéssim, o d'un organisme més petit, no? Un projecte així, ambiciós, d'aquest àmbit i d'aquest volum, la veritat és que n'hem trobat pocs. De manera que, bueno, doncs, entre tots també podrem tenir l'ocasió doncs, de ser innovadors i de tenir un projecte doncs, que, si aconseguim que aquesta vegada sí, funcioni, doncs, que al final sigui un projecte pioner en el món doncs, de la gestió de la informació. No sé, si voleu preguntar alguna cosa o cal afegir res més, si no, com que és una miqueta tard. Helena. Per exemple, amb el Departament de Cultura com a conillet d'Índies, dit en el millor sentit de la paraula, o no, tota l'hora? Aviam, en principi el Departament de Cultura seria l'elefant d'Índies, en aquest cas, perquè la idea és aplicar-ho a tot el departament de cop, i a més hi ha dos departaments que han mostrat interès a ser projecte pilot, perquè a més són departaments que mouen informació, productes molt diferents als nostres. El de territori n'és un, que tot el tema de cartografia, projectes i tal, que té un volum i uns formats dos molt diferents, i el segon és el de transparència, bàsicament és l'àmbit de transparència. El departament, diguéssim, doncs que mou doncs, a tots els temes d'internacional, transparència, relacions institucionals, sobretot pels temes de transparència, perquè clar, diguéssim, una de les animalades que hem construït amb l'esforç de tots els últims anys són les pàgines de transparència, que són pàgines amb milions de links cap a documents que després la veritat és que la gent no troba. Doncs els convenis, doncs vinga, una distribuïdora amb 200 convenis per any i tal, la gent es va linkant, es va desencarregant. Bueno, això és absurd, vull dir, amb la tecnologia d'avui és absurd. I el Departament de Transparència és el segon departament que ha demanat, diguéssim, ser projecte pilot per una part dels seus continguts, vinculats sobretot amb el que seria la plataforma de transparència de la Generalitat. D'acord? Molt bé, doncs, perdó. Moltes gràcies, Josep i Francesc. Ja. Perdoneu. Hola, no, jo volia saber més o menys quan preveieu que això estarà operatiu. Més o menys, quina previsió? Més o menys no ho sabem. Aviam, el nostre planning és...
el nostre planning és durant aquest any tenir totes les tasques de tria, de producte, de plantejament, d'estructura de funcional i tot plegat preparades perquè l'any que ve sigui l'any d'implantació tècnica. D'implantació tècnica en l'elefant d'Índies que dèiem i amb els dos conillets d'Índies. Si en un any ens ho podem menjar, la implantació aquesta, doncs bueno, després hi hauria altra fase. És possible, ja sabem que amb els projectes informàtics se'ns acaben allargant, per la complexitat de vegades del sistema que tenim, doncs amb lots, amb aquesta contractació d'enfeixuga i aquest sistema doncs, del qual ens hem dotat, bueno, que té avantatges però que té un element, diguéssim, de lentitud que coneixem, però la veritat és que aquesta vegada jo crec que no ens podem permetre a nosaltres mateixos el fracàs, perquè és que estem en un punt de no retorn realment en aquesta situació. Per tant, jo espero que a final del 18 això estigui funcionant en alguns àmbits concrets. El fet d'haver triat, diguéssim, créixer sobre una plataforma existent, com el cas del Calaix, ens ajuda a no partir tant de zero. Vull dir que això jo crec que és un punt positiu amb la decisió que s'ha pres, diguéssim. Hi havia diverses alternatives i dèiem, escolta'm, no, intentem créixer a partir del producte, d'un desenvolupament existent, fent un canvi de governança, fent un canvi doncs, d'actualització, d'interfície, en fi, tot el que convingui. Però això jo crec que és un punt positiu. Pragmàtic, segurament hem hagut de renunciar, com dèieu abans, sempre s'ha de renunciar a alguna cosa. És pragmàtic, però jo crec que ens permetrà avançar, perquè no partim de zero. I això és molt positiu, amb un projecte de tant de volum. Molt bé, sí, doncs... Escolta, suposo que tenim molta gana, no? Tanco jo ja la jornada perquè estem ja fora, una mica fora d'hora, seré breu. Només vull donar les gràcies a tots els ponents pel seu temps i dedicació, al CECFE també per l'ajuda logística del lloc, al Servei de Biblioteques pel suport i també sobretot als membres de la Comissió BEC per haver organitzat aquesta jornada. També us vull dir que, sisplau, tot el que tingueu feedback, penseu, suggerències, ens escriviu sobre la jornada, ens escriviu a comissiobec@gmail.com, que és el correu que anem aixecant tot el dia, per si bueno, qualsevol cosa que pugui ajudar a millorar doncs serà benvinguda. I també dir-vos que des de la Comissió BEC hem reeditat aquest tríptic, tal com ha explicat abans el Miguel, imprès pel Departament de Cultura, i bueno, doncs quan sortiu que cada centre s'agafi dos paquets, que hi ha 54 díptics a cada paquet. També està en digital i res més. I per meva, dono per conclòs la jornada. Conservarem abans el paper digital. Sí, això és per la conservació. I no sé si el Josep té alguna cosa a dir per tancar o... Ja està, gràcies per haver vingut i ja sabeu on estem. Vull dir, com que ja anirem treballant temes de les BEC, vull dir, ja ens farem pesats de veure'ns. Vull dir, gràcies per haver vingut. Gràcies.